Us dono la benvinguda a Golfes de Rol, dia 2 d'aquest Long Haul 1983. No explicarem gaire més. Si no l'heu vist, aneu al dia 1 i almenys veureu començar la història, i si no sabeu com funciona, aneu a la sessió 0, on allà expliquem molt breument com funciona. De totes maneres, és molt fàcil de seguir. El que sí que us diria és que aneu al... si no l'heu vist, mireu el capítol anterior, perquè així sabreu una miqueta d'on ve tot això. I res, ens hi posem! Un altre dia en aquest paratge ple de neu. No he dormit gaire bé. Un altre cop somnis i la contractura se m'ha accentuat. Oh. Tinc ganes d'arribar a casa. Començarem encenent el motor. Tirarem dos daus. En aquest cas, dos negatius. Vol dir que no l'engeguem a la primera. La neu s'ha ficat pel motor. No hi ha manera d'encendre aquest trasto. Surto, miro, remiro. Tampoc no hi entenc gaire de mecànica. I fot una patada a la roda, com si això fes alguna cosa. Tornem-hi. Perfecte. Un positiu i un neutre. El que vol dir que per avui engeguem motor. Em miro la bota. Sembla ser que aquesta patada a la roda ha funcionat. Sigui com sigui, començarem aquest segon dia de viatge de tornada a casa. Com cada jornada, trobarem tres cartes i les anirem destapant una a una. En aquest cas, el 4 de trèvols. Els trèvols són cartes de camió. I el 4 diu: la teva ràdio crepita. Veus incomprensibles inunden la cabina del teu camió. Què és el que sents? Arrenco el camió pensant que encara no he vist ningú. Més de 24 hores i ni una ànima. Només aquell incendi. I el pitjor és que m'hi estic acostumant. Gairebé sembla normal. De sobte, en un bot de la carretera, coincideix que la ràdio crepita. Penso que ha estat el cable que ha fet mal contacte, però passats uns segons, un altre cop. Agafo la ràdio. Breiko, hola? Hola? Res. M'ho deia que m'ha imaginat. Continuo. La neu no para de caure. En aquest cantó és especialment espessa. Tinc por que el camió rellisqui. I passat un revolt, quan el paisatge s'aclareix, un altre cop la ràdio. Hola, hi ha algú? Una veu. Què diu? Et segueixo. Hola? Sóc aquí, et segueixo.
Miro pel retrovisor. No veig res. Oh, un moment. Una petita lluïssor sota la neu. No, però no he vist ningú. Aturo el camió un moment. No surto. Per un moment aquella lluïssor desapareix. I de cop, amb un altre crepitar, fum, torna a aparèixer. Com si el sol donés de ple en un mirall. M'enlluerna i es va apropant. El veig a través del retrovisor. Una por visceral m'atrapa. I tal com penso que m'atrapa, sento aquella veu. T'atrapo, t'atrapo! Se'm posa la pell de gallina. Alguna cosa em fa accelerar. Premo l'accelerador i surto. Cap endavant. Fins que aquella llum la deixo enrere. Desvetllarem una altra carta. Oh, dos de piques. Piques significa que tirarem endavant. El proper capítol deixarem la neu i continuarem el nostre viatge. Serem una mica més a prop de casa. Dos de piques. La carretera t'ofereix el regal de la clarividència. La propera ocasió en què revelis una carta d'amenaça, la pots tornar a la baralla i la pots barrejar. Has evitat aquesta amenaça, però temporalment. Guarda aquesta carta com a recordatori. Descarta-la quan tornis a fer la tirada. Quan la fem servir, la guardarem. La tornarem a la baralla. De moment, me la guardaré. Sí, condueixo una estona. I me n'adono que estic molt cansat. Em fa molt mal el coll. No parlo amb ningú des de fa hores i hores. He dormit malament. La neu, aquesta neu que no para de caure. I aquest blanc que sota el sol m'enlluerna i hi ha moments que em martelleix el cap. És com si em perforés aquesta lluny directament al cervell. Ja no sé què veig, ja no sé què dic. Hauria de descansar. Segur que m'ho he imaginat. Tercera carta del dia. 9 de piques. No s'acumulen, les piques són dues cartes de piques, no s'acumulen. No vol dir que avancem dos estadis, sinó que n'avançarem un igualment. I diu: aparques a un lloc segur per fer una becaina. Descriu-lo. No m'agrada aturar-me on no hi ha res. Conec històries de companys de carretera que m'han explicat de tots colors. Des que els han robat, alguns els han obert i els han dormit i s'han despertat amb mal de cap. I sense res, sense documents, sense diners. Em fa certa por. I el meu pare me n'havia explicat cada una també. Espero a una mena d'àrea de servei on hi ha unes taules per esmorzar i un parell d'edificis petits com de manteniment o tipus magatzem. Giro a poc pel trencall i m'aturo. Sento la grava sonar sota les rodes del meu camió. Amb la neu i el fang sonen diferent. Crec que sí, que tinc el cap que ja no sé on el tinc i estic cansat, realment. M'aturaré aquí a dormir. Quan tanco els ulls, me n'adono que aquest esgotament és més mental que físic. Jo he conduït moltes hores seguides i de jove, de nen,
Havia anat amb el meu pare per tot arreu amb el camió. Sé què és. Està moltes hores assegut. És un cansament mental. Me n'adono que no veure ningú m'angoixa cada cop més. Malgrat que intento buscar explicacions. Estem en un lloc apartat. Potser no hi viu gaire gent. Però no m'he creuat amb cap cotxe. M'estiro. I la son m'atrapa de seguida. És una son no gens reparadora. Tinc somnis i em remoc. Somio en aquell incendi. El mal em palpita. Sembla que cada cop no és dolor, és molèstia, però en el somni se m'infla i no sé. Prefereixo no pensar-hi. Dec dormir molt perquè quan obro els ulls, quan en el somni sona el crepitar de la ràdio, me n'adono que és fosc. I no sé si aquest sol és somiat o realment ha sonat. Vaig a la ràdio. Li parlo. Ei, hola? Res. Necessito estirar les cames. Ja no em fa tant de mal, però em toco i sembla que se m'hagi inflat. Oh. Obro la porta i el fred de l'exterior em colpeja com un guable de fulles d'afaitar a la cara. La barba pràcticament se'm glaça al moment. Miro d'estirar les cames, se'm mullen les botes amb el fang. M'apropo en aquelles petites edificacions i veig que hi ha un telèfon. Podré fer-lo servir? M'agradaria parlar amb la Jade o amb el meu pare. Com fa que no parlo amb el meu pare? Gairebé des que vaig sortir. Sí. Si tinc algunes monedes, crec que el trucaré. M'apropo. Agafo l'auricular. I pico. Tinc els dits congelats. Pico el número. ¿Esto cómo va? ¿Ya? Soy Antonio. Ahora no puedo atenderte. Deja tu mensaje y tu número de teléfono y miro de ponerme en contacto contigo. ¿Esto dónde se para? Quiero hablar con un señor que se llama Antonio, de Badajoz. Y además que es mi padre. Papá, agáfal. Papá. Pensaba que et trobaria. Ahir amb la Jade igual, no... No trobo ningú. He pensat que volia parlar amb tu. M'he aturat aquí un moment i he aprofitat. Has de saber que el teu camió és una bèstia. Sí, després de tants anys, encara me'n recordo quan anàvem plegats. Te'n recordes? I tot aquest temps, després de tots els anys que et va fer servei a tu, aquí anava a dir que estaria jo conduint-lo i em sentiria així de segur. S'està portant, vamos, com un campió. Estaries orgullós. Bé, sempre has estat molt orgullós del teu camió. Tinc ganes de tornar, papa.
Tinc ganes de tornar. Jo sé que tu les has vistes de tots colors, has anat a tot arreu, però... Això d'aquí és molt estrany. Neva molt. Bé, la neu no és... No té res d'estrany. Però... No sé, no... És igual, no et vull preocupar. El camió s'ha portat, com et dic, molt bé. No, no m'ha deixat tirat, ni em deixarà. I... Bé, volia explicar-te una cosa que... Bé... Volia esperar arribar. Abans de marxar, la Jade em va... Bé, portava setmanes demanant-me... preguntant-me la meva opinió, o sigui... Bé, que em va proposar per casar-nos. I li he dit que sí. I... Seràs... sogra, oficialment. El suegro. En tinc ganes. No sé, és com... la porta a una nova vida, saps? La tranquil·litat de... de començar, d'establir-nos bé, de... qui sap si... tenir fills. T'imagines? El Yayo Antonio! Yayo Antonio! T'hi veig, eh? T'hi veig. Llàstima que no sigui la mama. Hi ha una altra cosa. Li he dit a la Jade que parlaria amb el seu pare. Em va oferir feina. Ja sé, ja ho sé. Que a ti no te regalaron nada, ja lo sé. I a mi no m'estan regalant, senzillament m'han ofert... Bé, l'empresa del pare de la Jade. I el lloc... Ella m'ho ha dit força vegades i m'agrada conduir el camió i sé que tu estàs orgullós de mi perquè d'alguna manera he seguit la tradició. Però... aquest viatge... M'està desestabilitzant una mica. No és el camió, eh? El camió va perfecte. Ahir vaig creuar-me en un accident, em vaig espantar en una pujada, vaig relliscar... No, va ser un error, un accident, no va ser res, no em va passar res. Bé, el mal del coll, però el mal del coll ja el tenia abans, no... Crec que és hora de canviar. Arribaré a casa amb el camió i... No sé, si vols, podem mirar de vendre'l o de... No sé, el que et sembli a tu. Estan passant coses rares. Fa temps que no veig ningú per la carretera i... Ja no sé si sento o veig coses que no hi són. T'imagino tu en el camió, anant amb mi al costat quan era petit i que et passés alguna d'aquestes coses i penso... Uf, al meu pare això no li hagués passat. Jo vull que sàpigues que... que m'has ajudat molt. M'has ajudat molt. I que accepti la feina del pare de la Jade no vol dir que m'ofereixi ell més que tu. Tu em vas posar pràcticament l'ofici a les mans, em vas posar les eines i jo només vaig haver d'entrar a la cabina i posar-me a córrer món. Estic orgullós del que m'has ofert, papa. Ja sé com penses i ja sé que no t'agradarà
però és una oportunitat. I... sé que no t'ho dic gaire, però tinc ganes d'abraçar-te. I t'estimo. I... aunque seas un... yayo, ya. Aviat ens veurem. I podrem parlar-ho cara a cara i veuràs que no és tan greu com sembla. De fet, és una oportunitat. Antonio... Parlem aviat. Un abrazo, papa.